Hola, què tal? Com va tot? Jo estic així amb Marta Meneu, que és una jove periodista valenciana que segurament molts coneixereu perquè té un canal de YouTube, de Booktube, que parla sobre llibres, la prestatgeria de Marta, també sobre actualitat literària en València. Ella té molt de recorregut com a divulgadora literària, però la gran notícia ara és que Marta acaba de publicar amb Bromera la seva primera novel·la, El Senyal, que és una novel·la que comença amb un succés que unís tots els personatges i que no sabem molt bé quines són les circumstàncies d'aquest succés, d'aquest esdeveniment tràgic, fins al final de la novel·la. És com una novel·la circular. Marta, com estàs? Hola, molt bé. Marta, a mi el que m'ha cridat molt l'atenció d'esta novel·la han sigut moltes coses i espero que puguem parlar-ne totes, però una d'elles és que, malgrat que hi ha molts personatges de totes les edats, és una novel·la molt coral, pense jo, la gran majoria són personatges que podrien tindre més o menys la teua edat, són de la teua generació. I com que tu eres periodista, jo he pensat, igual Marta s'ha inspirat un poc en el seu entorn, en tot allò que l'envolta, per a inspirar-se en les històries i en els personatges d'esta novel·la. Sí, o sea, al final no és tot real, no? Perquè al final és una novel·la de ficció, però sí que és veritat que hi ha moltes històries o molts personatges en els quals m'he basat o en coses que m'han passat a mi mateixa o en coses que he vist al meu entorn, no? Però sí que són majoritàriament coses que he pogut viure o veure. La majoria de personatges també són dones, o almenys les personatges principals, no? Sí, sí. Diguem que, com has dit, és una novel·la coral, no? I tenim les vides de diferents dones que també són diferents entre elles, i després sí que apareixen personatges homes i xics, però diguem que les protagonistes són elles, són les seues vides. I a través d'elles volies parlar d'alguna cosa específica que ens succeeix sobretot a les dones? A mi em fa la impressió que sí, però ara em contesti. El títol, que és El Senyal, fa referència a això, són senyals de masclisme o de, diguem, el senyal que pot deixar el patriarcat en cada una de nosaltres, que pot ser de diferents maneres i no tenim per què estar totes amb les mateixes pors o amb la mateixa situació, però al final sí que hi ha com un nexe en comú entre totes. Clar. Quines pors o quines situacions que ens passen típicament a les dones has volgut tu retratar en els personatges? Pues, al final, diguem que en cadascuna s'accentua un, no? Per exemple, hi ha una xica que té por d'anar sola pel carrer caminant, que a mi això sí que m'ha passat molt. Hi ha una altra xica que té problemes amb la seva aparença, amb el cos i, en conseqüència, amb el menjar. N'hi ha una altra que, diguem que les xarxes socials tenen més protagonisme en la seva vida, no també per l'edat que té, i també entra en joc, diguem, el primer amor, la primera relació, i com, tot i que són relacions molt noves i molt modernes i molt joves, també poden reflectir patrons que s'han donat tota la vida, al final. És curiós que, encara que molts d'estos personatges, aquestes dones, tenen relació entre elles perquè són família o perquè són amigues o perquè es coneixen del barri, cap d'elles sap el que li està passant a l'altra, cap d'elles sap l'infern que està vivint l'altra, ja siga per violència masclista, ja siga per conflictes amb ella mateixa. És com que hi ha molta incomunicació, fins i tot en un barri tan xicotet com és en el que està ambientada la novel·la. Sí, ahir jo crec que volia parlar de dos motius. El primer és el com formar part d'una ciutat també, al final, com que els llaços que n'hi ha en un poble entre la gent i veïns i amics no són iguals a la ciutat, no? I també l'altre motiu és perquè, al final, com són problemes relacionats amb tema de masclisme, sexisme i tal, tot i que ara mateix sí que és un tema que es parla més, mai ha sigut un tema molt còmode de comentar en una amiga o en una mare. Aleshores, es dona molt això, que potser a tu te preocupa alguna cosa o estàs passant per alguna cosa, però no saps moltes vegades com comunicar-lo o com dir-li a la teva millor amiga, potser. Sí, i de fet hi ha un personatge, Val, que quan pitjor se sent, més felicitat mostra a través de les xarxes socials, que seria un altre gran tema d'esta novel·la, les xarxes. Com no ens comuniquem en les persones que tenim al voltant, però a les xarxes projectem una altra imatge completament distinta, no? Sí, perquè al final Val em va servir molt com és, diguem, la més menuda de tots els personatges i és un adolescent, està en l'institut i tal. Sí que em va servir molt per a parlar d'una cosa que jo en 20 anys ja ho estic vivint, que al final és, diguem, com es comporta una persona en persona i com es comporta la mateixa persona en les xarxes socials, no? I al final tota aquesta gent no és real perquè
a lo millor és gent que has conegut una vegada a la teva vida i no saps res més d'elles i estàs donant-li m'agrada, estàs veient la seva vida a través de la pantalla, però en persona no tens relació amb ella, no? Pues és un poc aquesta contradicció que es dona ara mateix. Hi ha una frase que has inclòs a la novel·la, que vaig a llegir-la i ara em dius d'on l'has treta, perquè m'agrada molt i pense que és un resum o un retrat d'alguns dels personatges, que és esta frase. Les persones solem acceptar l'amor que creiem mereixer. Sí, aquesta frase, de fet, en la novel·la sí que es fa referència, però no perquè no es diu el títol, però sí que es fa referència que la protagonista que la diu l'ha llegit o l'ha vist en algun lloc. I aquesta frase és de una de les meves novel·les favorites, que és la dels avantatges de ser un marginat, que és una novel·la que jo vaig llegir quan era adolescent, però l'he tornat a rellegir moltes vegades perquè és una novel·la que també va sobre adolescents i la sonografia també és en l'institut i tal, i una de les personatges li passa un poc una de les línies que hi ha en la novel·la, que és la manca d'autoestima et fa que vagis darrere de gent que pot arribar a ser un poc tòxica o que pot ser perjudicial per a tu mateixa. Clar. I Marta, com ha sigut el procés d'escriure la primera novel·la? Bueno, pues ha sigut un poc com molt espaiat en el temps, no? Perquè al final la novel·la naix d'un relat d'una de les personatges que, un professor de valencià em va proposar un concurs de relats que hi havia i jo, vale, tal. I qui era el personatge, per curiositat? Maria. O sigui, Maria, diguem que va ser la primera que va néixer i quan vaig acabar el relat no vaig guanyar el concurs, però m'agradava molt aquest relat perquè era com... Al final era un relat molt dels més forts que havia escrit i també havia significat molt per a mi escriure-lo. Aleshores, a partir d'ahir vas dir, jolín, m'agradaria que això fora més llarg per a poder publicar-lo o fer-lo... Sí, claro, per a que poguera llegir-lo més gent. Marta, moltíssima sort amb el senyal, que jo estic segura que anirà superbé. Sí, gràcies a tu per haver-la llegit i jo crec que al final l'objectiu de la novel·la és que la gent quan la llegisca se sentisca identificada en alguna cosa, aleshores. Ho aconseguiràs, segur. Gràcies. Enhorabona.